justícia i la veritat, contra l'abús i la mentida. Senyors del govern balear, del govern espanyol i altres governs com el món. Però sabeu beníssim que mentiu per enganar el poble. Sabeu beníssim que molts de treballadors són contractats a mitja jornada i obligats a fer-la sencera sense cobrar la diferència. Sabeu que tot i augmentar el nombre de persones contractades, ha minvat la quantitat d'hores contractades, disminuint així les entrades de dobbers a les caixes de la Seguretat Social i dels fons de les pensions públiques. I és que això era una altra de les coses que volíeu aconseguir, minvar les pensions públiques per fomentar les pensions privades que controlen aquells que vos governen. Sabeu bé que és mentida, que no en quedi més de remei. Sabeu que bastaria un sistema d'inspeccions per evitar els abusos als treballadors en condicions semiesclaves, per reduir el frau fiscal, per limitar el treball submergit i que així sobrarien dobbers per mantenir les pensions públiques d'ara i del futur i per millorar els serveis públics en general. Però és que, a més d'això, legislau, disposau, decretau i reglamentau per afavorir multimilionaris i en contra del bé comú de la gent. Per això, aquesta plataforma d'associacions de pensionistes i jubilats de Mallorca feim aquest acte i aquest manifest per dir-vos públicament i a la cara esclavistes i mentiders. Enganar la gent amb veritats a mitges és mentir i arribar al govern mentint no és democràcia. La gent que estem en contra dels poders malignes que afavoriu plantant cara. No callarem perquè hagueu fet una llei mordassa per castigar dissidents. Si l'heu d'aplicar, apliqueu-la. Si heu de dur-mos a la vara, duim-mos-hi, que estan disposats a debatre on s'abulla i en qui es bulla per defensar el nostre clam. Deixeu ja de tolerar els abusos contra els treballadors obligats a treballar en condicions semiesclaves i el frau al sistema públic de pensions que els esmentats abusos comporten. Palma, 20 de setembre de 2014, Plataforma d'Associacions de Pensionistes i Jubilats de Mallorca.